aquesta nova executiva que ha de regir el sindicat a les Terres de l'Ebre en aquests propers 4 anys per un 97,7% dels vots. Aquesta candidatura estava formada per Maria del Mar Barberà Marcos. Cinta Baranda Vázquez. Moisés Fabra Sabral. I secretari general Bifredo Miró Bages. S'ha utilitzat molt la paraula desmobilització. No? Clar, no és d'estranyar. Jo crec que no és d'estranyar aquesta desmobilització general. Per una banda, està l'estat de xoc generalitzat, ja ho deia la Naomi Klein. No és de calaix. Ens posen en una situació extrema, amb un futur absolutament incert, i això crea, per damunt de tot, por i paràlisi. Però també hem de rascar una mica més enllà i veure que tant d'acomodament els últims anys, acomodament psicològic, acomodament personal, tant d'individualisme, tant de consumisme, tantes hipoteques de tot tipus, no només, no només econòmiques, sinó també morals, evidentment duen a la desmobilització social. Les nostres organitzacions ja tenen una llarga i fructífera experiència d'unitat d'acció i de participació comuna en la defensa dels drets dels treballadors i treballadores de Catalunya. A Catalunya, en aquests últims anys, hem profunditzat conjuntament en diferents àmbits de treball sindical. A Terres de l'Ebre també estem construint estratègies comunes que ens tenen que permetre una intervenció molt més productiva enfront de l'ofensiva neoliberal, enfront de les retallades, i de cara al desenvolupament econòmic i social de les nostres terres. Hi ha molta gent, torno a dir, generació rere generació, que ha deixat la pell i fins i tot la seva vida perquè avui puguem anar a l'escola. Perquè avui puguem sortir al carrer per defensar l'escola que ens volen treure. Perquè avui puguem anar a un centre de salut i perquè puguem sortir al carrer a defensar que puguem anar a un centre de salut amb igualtat de condicions. I companyes i companys, la història no es pot revisar. Això és possible gràcies al moviment obrer. No els que dirigim avui, els que han dirigit durant els 125 anys últims de la història del nostre país. Haurem d'encarar el futur, encararem el futur, fent-nos les autocrítiques que ens tinguem de fer, sumant, perquè és veritat, hem de sumar, cadascú com és, aportant el que aportem cadascú, mirant-nos als ulls i dient-nos les coses que pensem uns dels altres. Vull posar de manifest la valoració molt positiva que fem dels treballs del Congrés. Hem aprovat resolucions importants, hem pegat un pas endavant organitzant-nos millor, d'una forma més eficaç. Els afiliats han de saber que la seva quota l'estem utilitzant en la màxima eficàcia possible i aquesta remodelació interna cap a la mancomunació de serveis va exactament en aquesta línia: ser més curosos, ser més eficaços en el sistema econòmic i sobretot més àgils i més potents en la resposta sindical. Obrir-nos a la societat significa, per exemple, aprofundir en la unitat sindical, perquè la unitat sindical és garantia de bon treball per als treballadors, valga la redundància, sobretot dins la seva empresa, sobretot en les mobilitzacions en la defensa dels interessos laborals. Treballar també amb la societat civil, perquè això significa augmentar la nostra potència, la nostra capacitat de resposta al carrer.